La festa basca és la festa tradicional de la pagesia. Hi ha mercat al carrer i la gent vesteix el vestit tradicional de la pagesia. La xalaparta és un instrument musical de percussió i s'utilitza principalment en la festa de la sidra. El barcelonisme és l'art de fer discursos de balcó a balcó, cantant i rimant. Lenoaretotik pasata gero bulego ontara buelta. La gent està al carrer, lluint el vestit tradicional, bevent sidra, xerrant i menjant. A la ria de Somaia hi conflueixen els rius Urola i Narrondo. El Flix a Somaia.